Estem parlant d'una xarxa organitzada que estava integrada per unes 50 persones. D'aquestes, 19 han estat detingudes, 22 estan imputades i 9 encara resten per detenir. Qual cosa, que és una operació que està oberta. Aquests captadors buscaven per els locutoris i per lloc on ens trobàvem pakistanesos i índios, que eren els principals autors i també beneficiaris d'aquesta trama, a futurs clients. Aquests clients es deien que ells s'oferien a fer el pagament de la deuta per el 50%. De tal forma que arribaven a creure que realment era així. Pagaven i una vegada que pagaven, doncs altres persones de l'organització manipulaven les dades i les utilitzaven en les passarel·les, online, evidentment per internet, i els donaven el rebut del pagament, amb la qual cosa pensaven que això ja estava fet. Dels 50 implicats, doncs, podríem tenir 25 o 30 de les persones que es beneficiaven del 50%, ells pensaven que bueno, ja tenien el tribut pagat, i posteriorment quan es rebutjava aquests diners, o sigui, quan es retornaven al seu propietari, ells quedaven en la deuta una altra vegada sencera, no? Llavors, doncs, posteriorment, evidentment, hem que fer el seguiment a veure si s'han pagat o no s'han pagat aquests tributs, però d'alguna manera ells no es beneficiaven, perdien el 50% que havien abonat a la xarxa i, evidentment, eren part de la mateixa, per lo que estan també imputats. Les dades es passaven a targetes blanques, o sigui, noves, i el que feien, pues, bueno, és clonar com es diu, el esbozo, que li diuen de la targeta, que es tracta de posar els números en majúscules i el nom i la data de caducitat, i després pues, també facilitaven el número secret del MRV que hi ha darrere de la targeta. Quan van veure que estaven parlant de targetes de els seus titulars eren estrangers, doncs se va formar un equip conjunt d'investigació, Guàrdia Urbana, Policia Nacional, i van col·laborar amb els països d'origen dels titulars de la targeta, la majoria del mercat americans. Clar, tot això és un procés una mica llarg que va permetre fins al pràcticament a la primavera d'aquest any la identificació plena de totes les persones que estaven immerses en aquesta xarxa. I al mes de novembre es van produir totes les detencions i les imputacions de la resta.